Partit d'infart el que s'ha viscut avui a Son Moix. El duel ha estat molt igualat als 40 minuts. Els de Pau Tomàs han agafat impuls en cistelles com aquesta, de Milan Suskasevic, i en punts impossibles com aquesta altra d'Ismael Tamba. La tensió era màxima, i quan Víctor Aguilar ha tombat Kovacevic, hi ha hagut picabaralla a la pista. El partit ha continuat en normalitat i el Fibui ha arribat al descans amb només un punt d'avantatge sobre el Cartagena. La segona part ha estat un festival de triples de Dante Lombardi. El base dels palmesans s'ha posat l'equip a l'espatlla i ha fet fins a 3 triples consecutius. Els murcians, amb un Juan Pedro Jiménez d'estelà, no ha deixat el conjunt de Pau Tomàs agafar distància al marcador. Els darrers 10 minuts, Angeuri Castillo també s'ha unit a la festa dels triples. Amb aquest des de dalt i aquest altre des del cap de cantó. El Cartagena s'ha posat a 1 amb aquesta cistella, però el Fibui Palma ha guanyat el partit. 68-67 per continuar la lluita per ser a la part alta de la classificació.